suposo, espero que ningú no tingui bon gust en aquesta sala, o que si, o si en té una miqueta, doncs que se'l reprimeixi. El Max va tenir la pensada, en té moltes i molt bones, de fer-la petar sobre temes relacionats amb el kitsch, el camp, el bizarro, el lletgisme. M'han dit per privat que el tema del lletgisme, millor que en parli jo, que tu no ets competent en aquest assumpte. És amb subtext. Doncs, bueno, d'entrada, que ens ve molt de gust doncs, compartir tots plegats idees sobre totes aquestes històries, les culpables, etc. Si us sembla, volíem començar amb una petita intro per parlar de diferents, diguem, de diferents maneres en què s'ha interpretat doncs, en l'estètica contemporània la qüestió del gust. I una primera cosa que volíem dir és que aquest debat, de fet, si volguéssim, podria ser molt breu, podria durar 15 o 20 segons, si en podria haver prou, em dir que bé, la qüestió del gust, que com tots sabem va ser important, com a mínim, va cap baix des de Kant i des d'abans, doncs bé, va perdre la seva primacia en el discurs sobre estètica, sobretot en art, a principis dels 70, i que avui en dia la crítica ja només reconeix valors sociològics i polítics, i que arrufa el nas davant de qualsevol aproximació subjectivista a les obres. Podríem dir, en aquest sentit, que abans, temps era temps, les obres tenien qualitat o bé mostraven errors d'execució o de concepte, en canvi ara són interessants o no són prou problemàtiques o no són prou explícitament polítiques. I ho podem deixar aquí, ha estat molt bé, molt interessant, potser no ha estat prou polític, s'ha de polititzar una mica més i tal, però ja està, anem a fer un vermut. Però llavors què passa? Que per decidir en quin local el fem el vermut hauríem de consultar la bíblia d'aquests temes, la revista Time Out, una publicació que, com tots sabeu, va néixer com una revista cultural, parlava de llibres, de música, còmics, etc. I després es va reconvertir en una publicació sobre gastronomia, cosa que coincideix amb una cosa que em va dir una vegada el Miguel Riera, l'editor: mi generació canvió la literatura per la gastronomia. I això ens diu que el criteri del gust no s'esmaneix, sinó que es trasllada de les belles arts a les arts aplicades, com ho és el menjar, i es manté d'altres maneres. De la mateixa manera que hi ha aquesta visió de que no, diguem, de que no és un tema que està fora del debat, també hi ha visions del kitsch que són, diguem, totalitzadores, que ho abarquen tot. Jo n'he localitzat una interessant per boca del dramaturg alemany Frank Wedekind a finals del XIX, quan diu que el kitsch en tota la societat ja s'ha ensenyorit de tots els altres estils i que ha configurat un superestil sincrètic que ho resumeix tot, i que seria, diu ell, la forma actual del gòtic, el rococó, el barroc, divinitat i nina de porcellana. Bé, aquesta idea de que ja no hi ha un espai exterior al kitsch, no pots fer un pas més enllà i anar a un altre lloc, doncs ha recorregut tot el segle XX i arriba doncs, a finals de segle doncs, fins a Baudrillard, que creu que l'art ha estat liquidat per un kitsch universal. De la mateixa manera, diu que l'art religiós en el seu moment es va acabar en el kitsch, ell en diu sulpicista, que és un terme que fa referència a les imatges i postals litúrgiques de baixa qualitat que es venen a les botigues properes a l'església parisenca de Sant Sulpís, i l'equivalent nostrat serien els Sants d'Olot. No? Llavors, un corol·lari d'aquesta tesi, diguem-ne, totalitzadora, és que els autors que havien estat considerats de gust degradat, en algun moment, doncs es revaloritzen. No? I finalment, un grau per sota d'aquestes tesis, doncs hi trobem les perspectives que descriuen el mal gust senzillament com un segment més de la producció cultural,
que té com tots els altres els seus aficionats i els seus especialistes. Dins d'una lògica del pitjor que configura una franja de mercat determinada amb les seves nomenclatures i institucions en el terreny de la literatura, per exemple, a les antologies de Very Bad Poetry, un gènere habitual en l'àmbit anglosaxó, i en narrativa en els famosos Bad Sex Awards que atorga cada any la Literary Review, la descripció literària, sexual o pornogràfica més mal escrita de l'any, li donen un premi. També en cinema, els Golden Raspberry Awards, més coneguts com a Razzies, i en arts escèniques, amb esdeveniments com ara el Bad Film Fest, Bad Theater Fest de Nova York. I aquest és un punt especialment interessant en música, a la tradició de llistes dels pitjors discos, no ja tota la història del so, sinó de cada gènere musical, i també les llistes, en trobareu un munt a internet, de les pitjors cobertes, de les pitjors portades de discos, que és la versió de la mateixa estètica aplicada a les arts, aplicades. I en aquestes llistes, després en podem parlar més, hi ha un aspecte que és molt interessant, i és com a partir de recuperar tots aquests dibuixos, il·lustracions, fotografies mal girbades, mal realitzades, etc., té lloc el que en podríem dir una ecologia de l'era del vinil, de l'època en què el mercat de la música estava dominat per aquest format, que ja no existeix, i que bé, calen modalitats documentals i arxivístiques més aviat per recordar-ne, per recordar-se'n i fer-ne la història. Per tant, sempre que tenim mal gust, sobretot amb alguna cosa del passat, estem sent en algun sentit ecològics. Bueno, sí, has dit tantes coses que ja m'he perdut, però jo crec que ja, o sigui, quan parlem del que és el bon gust i el mal gust, clar, hi ha hagut unes constants històriques, no?, de dir, pues, el bon gust estava associat a lo bonic, no?, a lo que era considerat bonic, les línies rectes, lo que era harmònic, no?, i el mal gust, doncs, al contrari, no?, era com el yin i el yang, no?, lo defectuós, lo deformat, no?, però què passa que llavors és això, no?, quan diguéssim, tots els grans teòrics, no?, com Benjamin i Adorno, no?, es caguen en el kitsch, no?, que diuen, però això és producte de la industrialització, és l'art de consum de masses, no?, i ho demonitzen, no? Jo crec que això al populatxo encara li agrada més, no?, perquè diu, pues clar que sí, a la merda amb l'objecte i l'aura artística, no?, anem a fer-ho i anem a enriure'ns-en d'això, no?, que és el que després el rotllo postmodern agafa, no?, que també se li ha dit neo-kitsch, però en el fons és agafar lo kitsch i mirar-s'ho de manera irònica, no? Llavors aquí s'ha de diferenciar entre el mal gust fet a propòsit i el mal gust que no està fet a propòsit, no?, que és quan realment és com horrible, no?, la cosa, en el sentit de que, clar, quan l'art s'ha convertit, igual que els museus o qualsevol altra cosa, en un esclau del capital i de la globalització, no?, és a dir, que et pots trobar, pues, això, no?, la gent potser abans, doncs, jo què sé, algú aquí vestia d'una manera i a la Índia vestien d'una altra manera, no?, però ara et trobes que tothom, pues, qui més qui menys, vesteix del Zara, escolta la mateixa música, el famós trap o el que sigui, no?, i fins i tot la literatura acaba sent un tipus de literatura ahistòrica, no?, que no té cap mena d'estil propi ni de llenguatge propi, no?, i acaba tot uniformitzant-se, i en aquest sentit sí que l'art llavors deriva cap a un mal gust inconscient, però en el sentit aquest, no?, de repetició infinita d'una cosa que no té cap mena de gràcia, no?, i per contra després hi ha el kitsch o el mal gust fet a propòsit, que jo crec que és el que, bueno, almenys a mi com a escriptor m'interessa, en el sentit d'anar contra el que se suposa que anar en contra del que és, en el meu petit segment, a la institució literària, no?, i que té a veure, doncs, això, en escriure malament,
en fer que un text no té per què tenir coherència, ni inici, nus i desenllaç, no? Una sèrie de coses que es donen per suposades, no? Clar, de fet, si vas aquí a la Laia ara, no?, que hi ha entrat un moment, hi havia samarretes, no?, de, jo què sé, un osset d'aquests bonics, i llavors posava una frase com molt horrible, no?, en plan fuck you o I'm gonna die o no sé què. Que és aquesta cosa que fa una mica el rotllo kitsch, no?, d'agafar també coses en principi antagòniques, no?, i barrejar-les, no? Llavors, si es fa amb gràcia, doncs queda bé, no? Però el que no queda tan bé és que és quan hem arribat a Barcelona, perquè jo ara visc a fora, t'adones que cada cop més a Barcelona tot està en anglès, no? Jo què sé, en comptes de posar aquí es menja filet, no sé què, no? Posen stick o brunch o no sé què, no? I és la merda aquesta hipster que s'ha estès a tot arreu, perquè pots trobar un brunch aquí i te'l pots trobar a Nova York i és exactament igual, et trobes la mateixa gent igual, quasi bé la mateixa persona, no?, que encara faria més por, no? I clar, i dius, hòstia, això és el kitsch, això és el mal gust fet inconscientment, no?, i d'una manera que ho uniformitza tot, i per mi això és una mena de feixisme del pensament que és molt perillós, perquè llavors, és a dir, no està fet a l'atzar, no està fet a l'atzar, allà hi ha a darrere, no?, alguna cosa que després farà que no accepti la diferència, no?, que no accepti, tot i que aquest sistema intenta fer veure que sí que accepta la diferència a través de la censura, no? Ah, no pots ferir sensibilitats, no pots ficar en segons quins col·lectius, però després aquesta censura el que acaba fent és una mena d'autocensura pròpia, que fa que una persona que es dediqui a l'art en qualsevol de les seves formes hagi d'anar amb peus de plom, de no incomodar ningú, no? Especialment la gent que tracta amb sentit de l'humor, amb el sentit de l'humor, no?, en l'art, cosa que cada vegada també és més difícil de trobar, la veritat. Llavors, jo crec que hi ha aquestes dos vessants del mal gust, no? El mal gust fet a propòsit, que jo crec que és l'interessant i el que s'ha d'anar a buscar, i després el mal gust aquest del sistema capitalista, no?, d'alguna manera, però un mal gust que es fa passar per bon gust, no? O sigui, no sé, i que acaba sent, doncs, això, no? L'altre dia mirant una sèrie d'aquestes de Netflix o de no sé què, al final t'adorms allà, t'adorms perquè no t'estan dient res, o sigui, sí, al primer moment és com una llaminadura, no?, que dius, ah, sí, ah, però als 10 minuts ja has desconnectat, perquè és més de lo mateix una vegada i una altra, no?, una vegada i una altra, i és aquesta mena de fast food de la cultura que també s'està imposant en fins i tot, bueno, dintre dels museus, no?, bueno, el fet mateix de parlar del mal gust aquí dins del museu ja és una manera de domesticació del que podria ser realment el mal gust. És a dir, el mal gust ara el que hauríem de fer és abaixar-nos els pantalons i cagar i pixar-nos a sobre d'uns dels altres i vomitar-nos, no?, i començar a parlar sobre el vòmit i coses aquestes, però no ho farem perquè a mi em faria com mal gust això, no? Però això realment seria com divertit i seria un acte transgressor, i no, en canvi, parlar aquí com ho estem fent, no? Ja està fet, sí, clar. No, clar, tot està fet, però vull dir que, no sé, no? I després, que tampoc nosaltres no tenim la raó de res, no? És a dir, nosaltres podem opinar d'això, però segurament un altre opinarà d'una altra manera, no? Que aquesta és la gràcia de fer un debat com aquest, que en el sentit de que si voleu dir alguna cosa, ho podeu dir, no? Perquè aquí no, tampoc tenim la... Bueno, si voleu dir o fer alguna de les coses que en Max acaba de suggerir, és que és una proposta... Sí. Però bueno, i el que deia el Damià de César Aire, que a mi és un autor que, bueno, el tolero, però no, em vaig comprar un llibre de César Aire un cop que vaig anar a Nova York, però només per la portada. Sí, perquè era una portada com si fos així fluorescent, com si fos un puticlub, no? I vaig dir, hòstia, quina portada més guai, i no l'he llegit encara, és de relat. Però el tinc allà perquè la portada és brutal. Però César Aire recull tota aquesta idea, no?, de Macedonio i després de Roberto Alt, no?, que, bueno, Macedonio és el primer i el que teoritza sobre el fet d'escriure malament a propòsit, no?, en el sentit d'atacar la literatura realista, no?, que precisament és superactual això. Per què? Doncs perquè avui en dia el que governa el mainstream literari precisament és aquesta literatura, no?, de tall realista, sentimentaloide, de cau excursionista, que n'he dit jo, en el sentit de que no vol ofendre ningú i que
que això, no? Ha de tenir una coherència interna, sobretot, perquè clar, si trenques la coherència interna, la gent és com que s'ofèn, no? Perquè no ho entén, no? Perquè ens han acostumat a que tot s'ha d'entendre, no? I això també, jo no ho entenc, per què tot s'ha d'entendre? O sigui, per què una cosa no pot ser absolutament indesxifrable, no? Si és molt més divertida, o sigui, perquè llavors és el que et fa explotar el cap, no? En canvi, si t'ho donen tot mastegat, que és la típica, doncs això, pel·li de Star Wars o no sé què, o Marvel, entenc que hi hagi de ser, i a mi també en algun moment donat també de gust de veure-ho, però no pot ser que això exclogui l'altre, no? Que aquest és el problema, aquest és el problema, que s'exclou tot el que és més experimental i més transgressor, no? Ara fa poc hi va haver el Festival de Cine Americana i va vindre Todd Solondz, que a mi m'agrada molt aquest director, i el tio deia en una entrevista que no troba finançament per les seves pel·lis. Per què? Doncs perquè ofenen, sobretot en una societat tan puritana com l'americana, la nord-americana, i que a més és la que després ens arriba tot el seu rotllo cap aquí també, no? De censura i de lo políticament correcte, i aquestes formes més aparentment transgressores i experimentals no troben el seu lloc, i cada vegada en trobaran menys. Per què? Perquè les grans multinacionals, no? Tant editorials com de cine o el que sigui, es mengen tot lo independent, no? És com un forat negre, no? Com Editorial 62 i totes aquestes, no? Que van passant allà com una mena de Thanos o no sé què, un d'aquests, no? Superherois. Ho dic perquè tinc un col·lega que sempre anem a veure pel·lis de superherois i sé que li farà il·lusió això. I llavors, no? Es van menjant totes les petites, fins al punt que no queda espai per aquest tipus de creacions, no? Més que fer el Naufraguito. Sí, sí, d'acord amb que la tradició argentina en això ha estat molt pionera, i juntament amb els autors que has esmentat ara fa un moment, i afegiria el cas de Borges específicament quan abans ens referíem a la substitució del concepte de qualitat pel concepte interessant. Això ja ho planteja ell quan diu que el Quixot, escrit o reescrit per en Pierre Menard, no sabem del cert si és un bon text, a priori no, perquè és un plagi, o una mena de plagi, però sí que és interessant. Hi ha un fet totalment pertorbador en el fenomen que aquell text hagi arribat com un meteorit de segles enrere i canvi totalment les coordenades de lectura, no? I això m'ha passat una altra qüestió, és la relació entre mal gust i nacionalitat o sentit de la nació. Això potser sigui molt evident pels que vam ser nens als anys 80, però ja es van donar tota una sèrie de processos culturals que jo crec que encara cueixen i que estan molt, molt presents. Com tots recordareu, TV3, la nostra, va iniciar les seves emissions l'any 1985. En aquella primera època era una televisió seriosa, neta i polida, feien sèries de les bones, feien pedagogia didàctica de la bona, en horaris de màxima audiència, el divendres a la nit, feien curtmetratges en què convidaven els espectadors a trobar paranys lingüístics. Això no sé si té equivalent en cap altra televisió del món, però vaja, era evidentment un instrument, com havia de ser, per l'anunciació lingüística. O sigui, tot ok, o sigui, és com totes les tesis dels sociòlegs i teòrics dels mèdia dels anys 80 contra la televisió i la seva influència fallarien amb la TV3 de la primera època. Llavors, això només uns anys més tard, a finals dels 80, entra en contrast amb l'aparició de les televisions privades, Telecinco, Antena 3, que venen una mena de producte força diferent. Teleporqueria, Goles son amores, i productes de la mateixa mena. Això genera la idea que nosaltres tenim bon gust,
i som elegants i sofisticats, mentre que aquells altres són uns horteres, un binarisme que ja es trobava en alguns aspectes de la catalanística, no en tots. Estic parlant d'un sector en particular, i que, bueno, la dicotomia entre bon gust i mal gust la reduplica o la desplega a una diferència nacional. Ara bé, la qüestió es complica una mica més si considerem que TV3 a la seva primera època era més aviat una sucursal de la BBC, com ara el Futbol Club Girona o és del Manchester United. La majoria de les sèries que posaven eren angleses, i els programes... Els joves. I pel que fa a la pedagogia de qualité, tot molt de tradició italiana, molt Gianni Rodari, molt aprendre jugant, bueno, pedagogia de la bona, en la meva opinió. Per tant, bé, hi havia tota una sèrie d'elements que no eren distintivament catalans allà. Havies de ser una mica anglès per poder ser un bon català als anys 80. Però és que, d'altra banda, si mires què feia Telecinco, veus que la majoria dels programes venien de la RAI de Berlusconi, de fet estaven traduïts de l'Itàlia, i era un model de televisió que no tenia precedents a Espanya arreu, i que les productores que generaven teleporqueria i alguns dels seus principals presentadors, la majoria, eren tots aquí, i segueixen sent tots aquí, tots catalans. Aquests dies es dona un procés una mica semblant al que es dona el que es va donar a finals del segle XX amb la pornografia, en què Suècia es va convertir en el principal productor europeu de pornografia amb gran diferència, però no n'era un dels principals consumidors. És una mena de pla biopolític diabòlic, segurament l'apreciat ho sabria explicar, que no, doncs nosaltres farem que tot el món exterior es mati a palles mentre nosaltres muntem Ikea i la nostra moguda socialdemòcrata nòrdica de merda. Telecinco era, que aquí era percebuda com a molt espanyola, de fet era mig italiana, mig catalana, però per delegació, amb algun altre element canyí. Si consulteu diccionaris sobre estètica, per exemple, n'hi ha una editat a Alemanya als anys 80 en què el terme kitsch posa com a exemple l'espanyolada. Que fa referència a aquest gènere de narracions o obres de teatre sobre grans passions, la temàtica de Carmen, les bodes gitanes, tota aquesta història folklòrica. Però clar, és que l'espanyolada, de fet, no és una cosa gaire espanyola, és un gènere que apareix com a resultat d'una sèrie de viatgers intel·lectuals, escriptors francesos, que van sobretot a Andalusia carregats amb una motxilla de prejudicis culturals, van a recerca de l'essencial, del primitiu, etc. I sí, que hi ha una imatge primitivista del país. Llavors tens un alemany de l'any 80 que segurament el gènere espanyolà no podia estar gaire present en el seu context, però que està adaptant una noció francesa lliurement, que és una, bueno, és lliurement basada en la realitat espanyola. I clar, ara mateix, si féssim un diccionari sobre estètica aquí i busquéssim i calgués un exemple de kitsch, un dels que posaríem serien inevitablement les sèries de sobretaula alemanyes estil peli de tarda. On vull anar a parar amb totes aquestes referències a, diguem, a noms de països i creuaments? Doncs que la distinció entre bon gust i mal gust és utilitzada per reforçar un imaginari del valor nacional i per marcar una diferència entre nosaltres i els altres. Sí, bueno, aquí al kitsch se n'ha dit lo cursi, no? O lo hortera, no? Però clar, això també té a veure no només en la tele, no? Que és l'opi del poble, sinó també amb l'arquitectura, perquè també llegia temes d'això més d'arquitectura, no? De quan vam fer el llibre del Trap amb la Borja, que està aquí davant. Saluda. No. Vam mirar aquesta cosa, no? A mi m'interessava el lletgisme arquitectònic, no? Que curiosament et porta a Galícia, amb la penya que es feia pues, allà les teves obres a casa, no? I llavors et trobes amb cases allà adossades amb altres estils, no? Tot allà barrejat, que això també ho veus molt
quan viatges, no?, cap a Amèrica, no?, que tant et pots trobar un estil com un altre, no?, tot barrejat, que ja és el que deien a l'hora de, no?, Adorno i Benjamin, a l'hora de parlar del kitsch amb els estils neogòtics i tota aquesta cosa dels burgesos que imiten, no?, els estils arquitectònics previs, no?, i l'Espanya de Franco, precisament, o sigui, és el lletgisme en la seva màxima potència, no?, perquè és quan es fan tots aquests plans urbanístics que es passen pel forro, tot el rotllo ecològic, no?, i tens tota la costa, no?, amb un muro de formigó, no?, i això ha acabat sent com una mena d'hecatombe arquitectònica, no?, vaja, jo no sóc expert en arquitectura, però vamos, és que només has d'anar a qualsevol poble de platja, no?, que et foten aquests hotels allà a peu de... No? I això, jo crec que això és un... És com si aquí ens haguéssim abonat, no?, en aquest lletgisme. Jo crec que això no passa quan vas, jo què sé, a França. Jo me'n recordo viatjar per allà i cada poblet tenia com la seva gràcia, la seva... No? I aquí, en canvi, ens hem carregat tot. Bueno, jo ara he vist com un poble que un carrer que tenia se'l van carregar i van fotre un edifici nou, tot perquè, bueno, perquè hi ha aquesta mentalitat de que el nou, doncs, és millor, no? Bueno, potser sí que és millor a nivell pràctic, però és un atemptat visual, no? I després et trobes que, jo què sé, doncs això, al poble on visc, hi ha una capella antiga dels antics treballadors de la fàbrica, que allà no hi va ni Déu, no? I és el lloc més bonic del poble i és com, però com pot ser? O sigui, és com que ens han fotut amb un embut, no? Que el nou és com més bonic, no? Jo crec que és al revés, o sigui, això mateix, aquesta sala a mi em sembla horrible, o sigui, el formigó aquest, jo és que el formigó, em fujo del formigó, no? Però bueno, no sé, és aquesta cosa del lletgisme com algo normal, no?, normalitzat, no? I jo crec que això, per exemple, quan vam investigar amb el Borja el tema de la música trap, doncs precisament agafaven tot aquest tema, no?, del lletgisme canyí, no?, i l'incorporen a això, a la música, no? Cosa que a nosaltres ens va interessar per això, per aquest tema. Jo quan vaig veure el primer vídeo de l'Abat Vial vaig flipar, perquè vaig dir, hòstia, per fi surt algú que es grava allà amb el seu telèfon, no?, amb una càmera i tal, i a més es passa pel forro també la norma lingüística, que això jo crec que aquí encara no havia passat ni quasi bé ni en literatura, no? I en canvi ho estava fent una tia de 18 anys o no sé quants, no? I a mi em semblava molt més interessant el que feia ella que no el que s'havia fet els últims 20 anys en música pop rock a Catalunya, que era tot molt convergent, no?, quasi bé, no?, del bon gust, de quedar bé, d'anar a Gràcia a fer un brunch, no?, tota aquesta merda. I llavors tens el trap que, pa, és com una mena de new punk, no? I així ho hem... I per això vam voler, no?, com fer el llibre aquest, que després t'adones que ells també, òbviament, després van anar per la pasta, no?, però qui no va per la pasta? O sigui, especialment els músics, no? Els escriptors és més difícil, perquè, vull dir, és que no guanyem un duro, no? A no ser que facis alguna cosa que li agradi a tothom. Però clar, fer alguna cosa que li agradi a tothom també és com molt avorrit, no? No sé, és com... Jo crec que precisament la gràcia de, no sé, d'escriure és que algú se senti incòmode, no?, llegint allò. A mi m'agrada llegir coses que digui, ai, què diu aquest o aquesta, no? Em fa sentir com... llavors jo crec que no, que el que potencien les editorials... A mi m'ha passat ara fa poc, vaig enviar... Em va escriure un editor d'una editorial molt totxa i em va dir, ah, ens agradaria tenir-te a la teva editorial, no? I jo vaig pensar, hòstia, per fi guanyaré diners amb la literatura, seré un escriptor famós com sempre havia somiat quan era jove. I llavors li vaig enviar alguna cosa i em va dir, mira, no ens agrada perquè no... el que escrius no ho entenc, tot són brometes i cançonetes, i jo vaig pensar, home, però si m'has escrit tu, has dit tu que jo, no?, em volies a l'editorial. I sí, però clar, és que has d'escriure alguna cosa que li pugui agradar a tothom, no?, un llibre per a tots els públics. Que això també m'ho havien dit algun cop que havia intentat provar, no?, un concurs, de dir, a veure si em forro, no?, amb la literatura, a veure si em paguen 40.000 euros. I clar, i deia, no, però és que aquesta obra que fas, aquesta novel·la, no és per tots els públics. I pensava, però quins públics?
O sigui, a mi m'agrada, no? Doncs en teoria era prou. Després, igual li passa a algú i també li agrada. O sigui, com ho saps, això? Qui són tots els públics? Has fet una enquesta als 2 milions de persones que viuen a Barcelona o als 40 milions que viuen a Espanya? No, no. Doncs llavors, com pots saber quin és el públic? O sigui, què són tots els públics, no? I per tant, aquestes lleis, no?, que fan servir els editors, jo no les acabo d'entendre, no? Però sí que passen per una ètica o una estètica del bon gust, és a dir, obres que no ofenguin a ningú, no? Pots acabar parlant del que vulguis, suposo, però sobretot que no ofenguis, no? Quan jo crec que l'art precisament està per ofendre't i fer-te pensar les coses, no? O almenys fer-te pensar per què t'ha ofès allò. Si t'ha ofès és perquè tens alguna mena de trauma que no has pogut tractar amb el teu psicoanalista o alguna cosa, no? Perquè vull dir, en teoria s'hauria de poder parlar de tot, no? Esclar, quan parles d'obres que no ofenguin, entre altres coses estàs dient que el bon gust només es pot definir per oposició, només a partir d'exemples negatius d'allò que no s'ha de fer, que és equivocat, incorrecte o fallit, podem definir una idea de qualitat literària. I això està relacionat amb d'altres temes, tal com ho veig jo, no sé com ho veus, com és per exemple el gènere. En un dels principals textos sobre Keats que es publiquen als 70 en el context de la semiologia italiana, el Giro d'Orfles, molt bon assagista d'altra banda, un dels principals especialistes, bé, en parla en l'àmbit de les arts i de les arts decoratives, però després hi ha un pàrraf en què diu, bé, però si parlem de literatura, clar, aquí és que és molt més difícil, perquè si és un dibuix està molt més clar si allò és bo o no ho és, es veu de seguida, fa mal als ulls. En canvi, la literatura diu, no sé, a mi la veritat no se m'acudeix cap exemple de literatura kitsch, diu, a no ser les novel·les romàntiques per noies victorianes. Diu, o sigui, Gilo, o sigui, seriously, primer, de debò, no se n'acudeix cap altre exemple en tota la història de la literatura? Bueno, perquè segurament es coneixia Madame Bovary llegint novel·les, no?, i embogint per el sentimentalisme, no? I segurament les havia llegit d'una manera bastant mistificada. Sí, però... I esclar, llavors, d'una altra banda, l'exemple que tria diu molt menys sobre aquell gènere en particular, que és un entre mil que es poden fer bé, regular o malament, que sobre el gènere en l'altre sentit del terme. A Dorfles allò li sembla a cursi o xaró o carrincló perquè és un gènere clarament feminitzat, perquè en aquest cas el públic sí que el target sí que està definit i vaja, no és un gènere viril. I de fet tota la noció de cursileria que s'elabora teòricament a mitjans dels anys 90 en relació amb tot un conjunt de canvis socials que porten a, bueno, que porten a una certa classe mitjana baixa que està insegura respecte del seu estatus, aquí sóc jo al món, no sóc ni ric ni pobre, llavors com m'he de presentar en públic, quins gustos he de manifestar, quines aficions, etc. Doncs crea tota una sèrie d'obres i objectes per casa i de roba que són imitacions no gaire ben fetes de el que els hi arriba de cultura burgesa o aristocràtica i novament és una és tot plegat una estètica molt associada a la dona de la dona de la casa i a les pràctiques artesanals. I tot això és menyspreat i menystingut històricament i fins que als anys 60 doncs la Lucy Lippert reivindica les tasques de cosir, de decoració casolana, etc., enteses com una modalitat privada de comissariat, perquè arranjar un menjador és fer una tasca de curadoria, i si avui en dia doncs, acceptem o ens entusiasma el kawaii i les estètiques ultralight japoneses és perquè hi ha hagut aquesta baula anterior en què la segona generació del feminisme doncs va revaloritzar la tan menys feada, la tan menys tinguda cursileria. Sí, no, amb això tens raó. A més, de fet, la paraula cursi, no?, remet sempre, sí,
més com associat amb el gènere femení, no? La qual cosa és com, no sé. Però jo crec que lo cursi i lo kitsch realment és quan s'esdevé aquesta repetició de temàtiques, no? En l'art, per exemple, la novel·la policial o la novel·la, és igual, la novel·la que sigui de gènere és kitsch en el sentit que va reproduint sempre els mateixos clixés, independentment de que estigui escrit per un home o per una dona. O sigui, és, el kitsch és aquesta repetició de clixés que fa que no hi hagi un progrés, si és que existeix un progrés en l'art, no? En el sentit de, per exemple, avui en dia, no sé si ho he dit abans, no? Estem en aquest moment d'una novel·la realista que parla del jo, no? Sobretot, bàsicament, estem en aquest punt, no? Que se n'ha dit autoficció, etc. I jo crec que això també és caure en un cliché i que acaba sent kitsch en el sentit de que precisament, almenys jo la concepció que tinc de la literatura, de l'art en general potser també, és precisament posar-te en el lloc de l'altre, no? És a dir, la gràcia és intentar entendre aquell qui no ets, no? Precisament per fer un món molt més just en aquest sentit, però en un sentit d'entendre, no? Els altres i de per què fan aquestes coses o no, etc., no? O altres cultures, no? El que sigui. Però en el moment que només acabes fent art parlant de tu mateix, que també té molt a veure en el moment social on estem i en aquesta cultura, no? Del selfie, etc., no? Jo crec que està lligat tot, no? En el sentit que, clar, potser si parles sobre un altre, també et pot caure el pèl, no? Perquè t'estàs posant en col·lectius que potser no ets tu, i aquí tornem a lo de l'autocensura. I això és un perill per l'art, perquè llavors no et permet sortir de tu, no? A part de que acaba sent un art molt egocèntric o una literatura molt egocèntrica, no? Només parlar de tu i de lo que fas tu, que dius, bueno, sí, potser és interessant, però no sé, vull dir, les teves vacances a Palma de Mallorca importen tres pitos, no? No sé. I a mi el que m'interessa a l'art és quan et posen en altres tessitures, no? O que puguis, no sé, tu pot, bueno, ja ho deia el poeta Rimbaud, no? Deia, jo sóc un altre, no? I ho deia també en aquest sentit, de que tu pots ser qualsevol, no? Quan fas art, és el mateix que fan un actor o una actriu, no? Que es transformen en una altra persona, no? Però en el moment que caus en només parlar de tu mateix, i estem en una cultura, jo crec, molt, molt egocèntrica, molt... Però clar, en el fons jo crec que les editorials i els grans grups també volen això, no? És, sí, parla de tu, perquè la gent es senti reflectida, no? amb les teves històries de vida, no? És el que volem, històries reals, no? I aquesta il·lusió de veritat, no? Que és el que persegueix en teoria l'art segons els preceptes aristotèlics, no? La mímesi, no? La famosa mímesi és aquesta cosa, no? És identificar-te, no? amb el que s'està llegint, no? I en canvi, precisament Plató i Aristòtil anaven en contra de la irracionalitat de segons quins poetes a la polis, no? Especialment Aristòfanes i penya d'aquesta que se'n fotia dels filòsofs. Llavors Plató s'emprenyava perquè deia, ah, però aquests malparits s'estan rient de mi, no? Quan els filòsofs sempre es fan els seriosos, no? I que contenen la veritat, no? Llavors Plató, Aristòtil, aquests van intentar imposar una mena de teatre de la veritat, no? Que perdura fins als nostres dies, i d'aquí que jo crec que lo bell, lo bonic, sempre està lligat a una idea de racionalitat, no? D'aquí que la literatura realista tingui aquest desig de coherència interna, no? Com si la vida mateixa també fos molt coherent, no? La qual cosa és absurd, perquè no és veritat, no és veritat. Tu pots ara sortir d'aquí, entrebancar-te les escales i tancar-te la nuca, no? I això no té cap mena de sentit. Per molt religiós que siguis o que sigui, no hi trobaràs el sentit en aquesta mort, no? Sobtada. Llavors, per mi la vida no té cap mena de coherència interna ni sentit. En tot cas, el sentit te'l muntes tu, no? Te'l fas tu i t'inventes, pues, el que vulguis. Una religió, t'inventes el que vulguis perquè tingui sentit, però de sentit no en té cap. Tot és caos, i a partir del caos pots intentar organitzar coses. El que no crec és en aquesta idea que ens venen, no? De que hi hagi d'haver sempre un sentit últim de les coses, i especialment en l'art, perquè l'art precisament és una cosa que està molt vinculada a l'atzar, no? I les coses, no sé, passen
doncs passen perquè sí, no? I no sempre hi ha d'haver una explicació per tot, no? No sé, jo crec que la història de la humanitat, o almenys la història d'Occident, està molt lligada a aquesta idea de raó, no? I potser d'altres cultures no estan tan esclavitzades per aquesta idea, no? La literatura africana, la literatura brasileña, no et trobes tant això. Hi ha com molt més alliberació cap a la imaginació, no? Però clar, quan t'alliberes i vas més cap a la imaginació, ets més perillós pels estats, no? Pels governs, perquè en el moment que tens una societat que pensa per ella mateixa, doncs llavors ja tens el sideral muntat, no? Llavors el que es prima, jo crec que és com una mena d'això, no? D'art controlat, de pensament controlat, no? Que és i ens ho fan des de que anem a l'escola, no? És una mena de control mental i que fa que després fins i tot algú que es dediqui a l'art ha d'anar amb cuidado de no oferir sensibilitats i de no fer no sé què, no? Jo crec que no, que l'art i el pensament humà hauria d'estar molt més entrenat cap a lo irracional i cap a lo creatiu, no? Totalment. Sí, ara seguint amb el que comentava sobre les literatures del Jo, diria que d'una banda aquesta mena d'escriptures siguin més autoficcionals, més memorialístiques, teòriques o com siguin, necessàriament han de tenir una part important de mal gust. Deia Hermann Broch que fins i tot les millors obres, les més aconseguides, tenen algunes gotes de kitsch, o sigui que no existeix el 0% de kitsch, per tant no distingeix entre les que tenen unes gotes i les que són tot un oceà. Doncs bé, les escriptures del Jo hi ha un oceà, entre altres raons perquè no són tan subjectives com ha dit tradicionalment la crítica literària o com es creu, perquè el Jo es presenta o es constitueix com a indicador sociològic, és a dir, el Jo és un radar que capta senyals, coses que existeixen de debò, no estan només a la mentalitat privada, i per exemple si interessen tant les autobiografies doncs escrites per dones que han patit violència, poso per cas, doncs és, entre altres raons, els mèrits del seu estil, de la seva personal, etc., és perquè constitueixen indicadors sociològics vàlids perquè són un registre de l'educació de gènere, de la simetria i de les injustícies institucionals. I no hi ha res de tot això que sigui subjectiu. Evidentment, se'n fa una versió que és més, doncs, que és personal, que és diferent de la que faria una altra autora, però és principalment un registre, és al costat rigorosament objectivista de l'autobiografia, això d'una banda. D'una altra, Manifest per una estètica tova és un text molt interessant que va escriure Narcís Comadira a mitjans dels anys 80, i en el qual fa un repàs de diferents modalitats de creació que ell en diu toves, com a sinònim relatiu de xarones o pies. Ell es veu com la versió, ella també és una distinció entre una estètica religiosa, diguem, bona, de qualitat, doncs, retaules, passions, etc., i una altra de xarona, i que ella en diu la via pietista del cristianisme. Llavors aquesta distinció que es dona en l'estètica religiosa es pot perllongar es pot desplegar també en les cultures laiques. I al final del text, com a dir, fa una cosa molt honesta, que no he trobat cap altre autor que s'ocupi d'aquests temes que la faci, i és que posa un text seu, un poema, com a exemple d'estètica tova. Cosa del tot insòlita. Normalment qui escriu sobre aquest assumpte se'n parla com si fos una cosa que fan uns marcians que estan allà lluny i que no té absolutament res a veure amb els seus hàbits i pràctiques, etc. Doncs jo seguiré la mateixa línia i diré que quan he escrit, ho he fet un parell de cops, literatura del Jo, sobretot en el cas del Los Lotes Negros, que és una autobiografia clínica, doncs
jo diria que aquest, en aquest gènere hi ha molt pocs llibres que escapin a una dinàmica emocional que oscil·la entre el patetisme i la cursileria. Entre moments en què et descrius fet un nyap i per tant demanant amb una gran manipulació literària l'empatia i la comprensió de qui et llegeix, i moments d'alleugeriment o de felicitat que són molt intensos físicament i emocionalment per qui els viu, però tot sovint el correlat objectiu d'aquests moments és trivial o intercanviable. I bé, crec que el text que jo vaig escriure no crec que sigui una excepció, si és que és veritat que això és una condició del gènere, cosa que té a veure també amb la disposició del lector, amb les seves facultats de jutjar un text determinat. Per nosaltres podem jutjar un text de manera escèptica o hipercrítica, en canvi en un text d'aquestes característiques ens mostrem més disposats, segons he comprovat, a posar en suspens el nostre judici estètic, en el sentit de criticar doncs, l'estil, l'elaboració, l'estructura, etc., perquè el cas és greu. Sí, això és interessant. També perquè jo crec que tot obra literària, almenys, perquè jo és el que una mica en sé, perquè d'art i això no en tinc ni idea, però jo crec que qualsevol obra literària hauria de portar implícita la seva pròpia crítica a dins. És a dir, perquè a mi el que em passava és quan llegia teoria literària o coses així, deia que moltes coses que deien els crítics ja l'havia dit abans la literatura mateixa, no? I probablement 50 anys abans o 100 anys abans, no? I per tant no inventaven res, era simplement el comentari de text que posaries o la nota de peu que posaries a sota de la pàgina, no?, del llibre. Tot i que és molt interessant, també la teoria literària, però diguéssim que és un assumpte d'experts i que només, i això, els que heu fet tesi doctoral ho sabreu, normalment és una cosa que tu fas durant uns quants anys, que t'hi deixes la pell, però que acaba a les estanteries de la biblioteca de la universitat, i igual et ve un friqui al cap de 10 anys dient: ah, jo faig aquest tema també, a veure, llegeixo la tesi, et cito, i dius: vaya merda, o sigui, he estat 5 anys fent això per res, no? Me'n podria haver anat de viatge o alguna cosa. A no ser que vulguis ser professor d'universitat, no? Que també, no sé, el que has d'aguantar, no? La quantitat de capullos, no?, per metre quadrat, suposo que no sé si mereix la pena. Bueno, vull dir, que si paguen bé sí, però si no, no. I llavors el tema no és... Bé. No paguen bé. No, jo volia ser, però després vaig veure allà tot el percal i tal, tota la jerarquia, no?, allà medieval, i vaig veure, hòstia, perquè les universitats és l'últim element feudal que queda en la societat moderna. Això no sé si ho sabeu, però vull dir, vas allà i quasi bé has de demanar hora al rei, no?, allà, i t'has de genollar, no?, per poder parlar d'un treball. Bueno, en fi, és igual. El tema és que això, no?, que una cosa és, diguéssim, l'art per especialistes, i l'altra és l'art de consum, o no de consum, però diguéssim per tothom, no? I això també és un problema en el sentit de que l'acadèmia abans era també un generador d'estipular què era lo bo i què no, o quina era la bona literatura i quina no, el famós cànon occidental, no?, que va saltar pels aires diguéssim, en el moment en què totes les minories van poder entrar a la universitat i, òbviament, van qüestionar tots els pressupostos del cànon, perquè estaven fets per pavos de mitjana edat, tots blancs, no? I clar, allà el gust era absolutament relatiu, no? Per tant, al final el que passa és que al final ningú sap què és el que és bo i el que no, no? Perquè és impossible establir, és a dir, el que a mi m'agrada potser a tu no, etc. No? Llavors, jo crec que de l'acadèmia es va passar al mercat, no? El mercat avui és el que determina què és el bon gust i què és el mal gust. Amb la qual cosa és igual de perjudicial que ho era
amb els pavos de 50 anys que hi havia a l'acadèmia, no? És el mateix, és a dir, simplement ha canviat de mans, però sempre hi hauran, no, col·lectius que aniran a la contra i una espècie de o arts marginals que intentaran anar a la contra de lo que se suposa que ha de ser, no? Perquè jo crec que sempre ha de ser així, vull dir, sempre hi ha d'haver algú que vagi a la contra, no? Perquè si no seria molt avorrit, si no acabaríem, pues això, no, amb una mena de societat feixista en què tothom pensa igual, tothom vesteix igual, tothom escolta la mateixa música, no? Que una mica cap aquí ja hi anem, no? I és una mica com... fa una mica de por, no? Perquè, vull dir, no sé... jo crec que el divertit d'aquesta vida és que hi hagin coses diferents, no? I maneres de pensar diferents i maneres de... Pues això, de vestir o de fer el que sigui, no? De música, del que sigui. El problema és això, no? Que... Hòstia, m'he perdut ara, no sé què deia. sí, vale, estava dient que la literatura hauria de contenir, no, la crítica en si mateixa. I en aquest sentit, clar, què passa? Que també, vull dir, fins i tot a la bogeria se li ha de demanar un mètode, no? I quan l'altre dia parlàvem, per exemple, de que, vaja, jo crec que els únics nínxols que queden de resistència contra aquest imperi de la igualtat, no? Són els de l'art dels bojos, no? O dels bojos. Hi ha molts tipus de bogeria i tal, però vull dir, el que queda encara sempre marginal, no? Que no acaba sent mainstream, perquè en aquest sentit, per exemple, el trap comença d'una manera marginal però acaba al centre, no? Però, no sé, a mi el que m'interessa és allò que sempre roman al marge, no? I és difícil romandre al marge perquè realment ho has de fer molt malament perquè no t'acabin absorbint el centre, no? I jo què sé, hi ha escriptors que sí que els ha passat, com per exemple Lamborghini, no? Que Lamborghini era un pavo que quasi no va editar en vida i en canvi després César Aire, on és el davant? Aquí. El va editar, no? I ha acabat una mica, fins i tot van fer una exposició al CCCB, bueno, vale, sí, no és super... al MACBA, vale. Ah, sí, que està aquí al costat. Sí, és que sempre ho confonc. Bueno. Però vull dir que, per exemple, Lamborghini, vale, no és Ken Follett, però vull dir que potser el coneix més gent que Alberto Laiseca, per exemple, que és un escriptor argentí que a mi em flipa i que sempre ha estat marginal, no? I a mi m'agrada molt aquestes postures de, no, de quasi bé de això de barricada, no? D'estar allà i com anar sempre a la contra, no? I això és molt difícil perquè, vulguis o no, el sistema sempre t'acaba com... t'acaba absorbint, perquè en un moment o altre, i això també és una qüestió, perquè dèiem, vale, el mal gust, el bon gust, però això és molt una qüestió de context cultural, però també d'època, no? Perquè el que avui en dia no... I això passa molt amb la literatura, un autor o autora que en un moment donat no va tenir cap mena d'èxit ni tal, i ara, en canvi, és algú que tothom venera, no? Que això és absolutament absurd, però passen, no? Aquestes coses passen. Kafka mateix és el gran exemple, no? I en canvi, Alfred Kubin, que no el coneix ni Déu, i era algú que Kafka havia llegit i que estava bastant influenciat, no? I en canvi, Alfred Kubin segueix sent majoritàriament un desconegut, quasi no es troben edicions dels seus llibres, etc. No? Vull dir que això també és molt relatiu, o allò que dèiem abans, no? Que de repent un llibre que potser pensaves que no tindria cap mena d'allò, perquè és un llibre raro i està escrit de manera estranya, no sé què, i després té com molt èxit, no?, de sobte. Vull dir que aquestes coses tampoc mai pots saber-ho, no? I això encara em sembla més curiós, llavors, que aquesta política de les grans editorials, no?, de que una obra sigui per tots els públics, això salta pels aires quan de sobte hi ha un objecte d'aquests, una obra d'aquestes, no?, que surt allà, pum, com un bolet, i que ho peta de seguida, i és una obra que a priori mai li haguessis donat un premi o mai no, no? I això vol dir que, per tant, totes aquestes filosofades sobre el gust, el bon gust o el mal gust no tenen cap mena d'importància perquè en un moment donat algú simplement pot tenir un èxit que no s'havia esperat, no? El problema és quan s'escriu o es fa art, diguéssim, només per tenir èxit, no? I això és un altre tema, però és un tema que a mi també
m'enerva perquè és està molt lligat amb el capitalisme i amb tota la idea de competitivitat, no? O sigui, jo per exemple a l'escola quan ens feien córrer a veure qui arribava primer, jo em parava allà, o sigui, pensava, a mi me la suda arribar primer, o sigui, com si és que arribo l'últim i tant me fots, eh? Si total què guanyo, jo no hi guanyo res, només em canso i encara tindré un atac de cor, no té cap sentit. A part que anava superfumat, no, a l'escola, però vull dir, aquesta idea de competitivitat, o sigui, segueix igual en literatura, quan la literatura hauria de ser algo que fas perquè et dona la gana de fer-ho, no? Perquè et ve de gust escriure, doncs no. Hi han d'haver premis, a veure qui és el millor, la millor novel·la de l'any, no? A mi això em sembla horrible, és un concepte horrible, o sigui, crec que s'hauria de fer molt més treball de beques, de jo què sé, vols escriure algo, vale, pues no, i et donem una beca, no? Però això de a veure qui és el millor i vinga, competir uns als altres, i com si fos això un partit de bàsquet o algo, és que és absurd, o sigui, ho trobo absurd, no? I és tota aquesta idea que porta també implícita aquesta idea del bon gust, no? En el sentit de que no guanyaràs un premi si no fas una obra per tots els públics i que el jurat cregui que allò és lo, no? Sí, crec sí. Que això és molt feixista, molt, no sé. Sí, sí, totalment. I hi ha un kitsch feixista de la mateixa manera que hi ha un kitsch demòcrata o socialdemòcrata. En això Alemanya, que jo crec que és la gran productora i alhora teòrica del mal gust, no, en el sentit que tu deies, que qui fa una obra també d'incloure la seva crítica, doncs ens han donat tot el repertori, des del kitsch totalitari fins al kitsch neoliberal, i vaja, que no sortim del kitsch alemany, sigui on sigui que anem, no? I sí, això es relaciona amb un altre factor, que és el de la, com el desig del gust per les obres es relaciona amb el gust pels cossos, perquè hi ha una part d'aquest debat que té a veure amb la configuració sexual. Les llistes de les pitjors cobertes de la història de la música, la que em referia abans, si les mireu, segur que algunes ja les coneixeu, són molt, molt reveladores d'una lògica del gust que és en part institucional, en part introjectada i en part popular, perquè algunes de les portades que hi surten senzillament estan mal dibuixades, punt. N'hi ha d'altres que són cobertes de discos romàntics, romanticons, música maravillosa per a gent maravillosa, com es diu, el Michel Bublé, aquesta mena de música, però no l'autèntic, sinó la còpia, i la còpia mal feta i acabada la nit abans a última hora. Moltes imatges de parelles, moltes imatges, diguem, de l'imaginari romàntic, amorós, mal realitzades. Esclar, el que hi ha aquí al darrere és una mirada a camp que para atenció i especialment sensible al caràcter teatral i escenificat de les representacions del desig i l'efectivitat heterosexuals. I d'això n'hi ha hagut, doncs, tota una fortíssima tradició, i que en certa manera també ha estat un espai, com deies tu abans, de resistència en relació amb els, doncs, sí, amb els imaginaris heteronormatius. I hi ha d'altres cobertes de discos que les mires i veus que clarament estan allà perquè el tio que ha fet la selecció, perquè 100% segur que és un tio, li han semblat molt mariques. I és l'única raó per la qual entra dins de la seva categoria del donant. Llavors aquí hi ha tot un... la dinàmica del camp inclou tot un procés de trasbassament entre cultures queer i cultures heterosexuals, en les quals aquestes últimes mantenen una relació tot sovint ambivalent amb aquests referents, perquè d'una banda els aprecien o els valoritzen com a referents, com a obres estilitzades, sofisticades i refinades. Aubrey Beardsley, segons Susan Sontag, que era l'exemple de
paradigmàtic d'artista camp, i a Catalunya hem tingut un Oliver Tree que va ser Ismael Smith, que a la seva primera època feia més o menys la mateixa cosa, després va tirar per una altra via més original, però juntament amb aquesta valorització hi ha també gestos de distància o de menyspreu, és a dir, una estètica que s'utilitza quan convé i es menysté quan convé, com també passa amb una part important de la dinàmica de la moda, de les paraules de Zara, d'Inditex, etc. Només un grau per sota de la moda, diguem homogeneïtzada, com d'homes grisos de Michelangelo de Zara, doncs, no sé, marques com Anthony Morato o Stradivarius o d'altres, el que estan fent són versions per a un públic novament generalista, suposadament heterosexual per efecte, de coses que havien estat generats en el marc de la cultura queer, això sí, de les cultures queer, això sí, amb un o dos anys de retard. Primer funciona a uns nivells, diguem-ne, subculturals, i després es generalitza i es torna neutre des del punt de vista de l'orientació. Uh-huh. I llavors deixa de ser mal gust. Clar, però això sempre ho fa el sistema, no? En el moment que que algú fa una transgressió, després ve el sistema i el posa al mainstream, però en plan light, no? O sigui, el desinfla, no? Per això dic que és difícil mantenir-se sempre a la contra, o sigui, mantenir-se sempre en algo absolutament sempre marginal, no? Perquè tard o d'hora arribarà als tentacles de diguéssim, al centre, si ho mirem des d'un punt de vista de polisistemes, no? I ho portarà cap al centre i ho descafeinarà, no? I ho tornarà a això, en una cultura que és on estem ara, no? En una cultura disneyficada, no? O sigui, en el sentit de que tot és blanc i de que no es pot ofendre a ningú, no? Que és el que fa Disney, o sigui, Disney compra tot, no? Compra, i ho acaba difuminant tot, no? I això passa en tots els àmbits, també en literatura, en música, tot, no? Jo crec que precisament on hi ha la gràcia és sempre en els marges, no? Perquè és on no tens res a perdre, no? I per tant tens tot a dir encara i està tot per fer, no? No us deixeu comprar. Ja està? Sí? Quina pena. Bueno, el llibre i el llibre del CCB, on trobareu els llibres d'aquests senyors, evidentment. No, robeu-los, no compreu. Trobareu molt de kitsch franctirador i també trobareu molt de kitsch mainstream. I, bueno, no sé, ara entrem en el torn de preguntes. Tenim uns 10 minutets. Hola, jo volia preguntar-vos sobre aquesta tensió entre el bon gust establert i el mal gust, perquè em pregunto a vegades, aquesta, sobretot en literatura, però qualsevol expressió artística, el que es considera mal gust i es fa a propòsit per plantejar que això també és vàlid, es fa per modificar el cànon establert o per enderrocar-lo. I em pregunto si és possible enderrocar un cànon o un bon gust establert, perquè jo crec, sobretot en el tema de la literatura, al final, no sé, hi ha tanta literatura que fins i tot hi ha un punt que tothom necessita com orientar-se d'alguna manera. Llavors em pregunto si és possible enderrocar un cànon del bon gust. O sigui, per mi en breu la resposta és no. El que passa és que la noció de cànon i les obres que en formen part no són estàtiques, són dinàmiques, es van transformant al llarg del temps i el cànon, per tal d'actualitzar-se, ha d'assumir, acceptar o tolerar obres que, com deia el Marx abans, i estètiques i estils que han estat considerats de mal gust. Per tant, no és, sí. Sí, i jo crec que no hi ha un sol cànon, sinó que n'hi ha molts, no? I cadascú agafa la seva línia, no? I a partir d'allà va tirant. Jo crec que el tema és saber, és a dir, com a escriptor, parlo, d'on vens, és a dir, no pots escriure de manera ahistòrica, no? Perquè si no, caus en el kitsch. És a dir, què passa en moltes escoles d'escriptura que t'ensenyen tècniques d'escriptura, no? En plan,
has de començar així, has de seguir així i has d'acabar així, no? Però clar, si tu no en tens ni puta idea de literatura, potser estàs fent algo que ja es va fer fa un segle, no? Amb la qual cosa estàs fent una repetició de mal gust. Això és el mal gust per mi, no? Després tu pots escriure amb una sèrie de referents, no? Els que siguin, eh? Jo ara he dit Lamborghini, és igual, pot ser qui sigui. I a partir d'aquí escriure, no? Algo. Fins i tot escriure malament i fer-ho amb mal gust, però a propòsit, no? Però llavors estàs, diguéssim, estàs a dins d'un marc mental, no? Mentre que hi ha molta literatura que no només no té en compte el cànon, sinó que no el coneix, no coneix cap mena de cànon, no? O sigui, simplement ha llegit, doncs, els últims 4 llibres que s'han fet i ja està, no? O jo què sé, o escriptors que només es llegeixen entre ells, coses d'aquestes, no? Però jo crec que fins i tot, és el que he dit abans, no? Fins i tot si vols escriure d'una manera absolutament boja, has de ser coherent en la teva bogeria, no? I has de saber d'on vens i què estàs escrivint i a qui estàs plagiant i jugar amb tot aquest concepte, no? De la còpia, del plagi, i llavors sí que pots escriure de manera dolenta, no? a propòsit, no? Però fer-ho d'una manera inconscient, com tot en aquesta vida, fer alguna cosa inconscient no té cap mena de... Això sí que no té sentit, no? O sigui, si has de ser irracional, ho has de ser d'una manera racional, no? No sé si s'entén això. Alguna pregunta més? ¿Puede ser en español, si no? Sí. Mi pregunta era más por el lado de si este uso consciente del quillo, del cambio, puede ser visto como la manera que tiene una élite o una clase social alta de mantener, digamos, una superioridad cultural. Si tiene sentido hablar de una recuperación, digamos, de las clases bajas, del quiche y del camp, porque muchas veces lo que sucede, por ejemplo, no sé, o la academia también al recuperar escritores como Lamborghini, Lemebel, digamos que neutralizan de alguna manera el poder que tiene esa literatura. Claro, lo que... Bueno, espera. Eso es interesante porque él antes ha mencionado a Borges, por ejemplo, y cuando estábamos hablando de la literatura argentina, precisamente hay el debate entre Borges y Roberto Aal, porque Borges escribe de una manera más o menos experimental, pero desde un punto de vista elitista, ¿no? E intelectual, mientras que Roberto Aal escribe sus artículos en los periódicos y es una literatura, digamos, para el obrero, ¿no? Y él lo dice, escribo mal, pero escribo mal porque no tengo tiempo, porque tengo que trabajar, ¿no? Entonces hay esta conciencia de la clase obrera que Borges no tenía porque venía de donde venía, ¿no? Y yo creo que Lamborghini... fusiona las dos cosas, es decir, fusiona el intelectualismo de un Borges, pero también fusiona esta idea de escribir mal que viene de Macedonio, ¿no? Lo que pasa que es verdad que Lamborghini, claro, tiene también toda la sombra de Masota, Oscar Masota, ¿no? Y todo el psicoanálisis detrás, la cual cosa lo hace, en este sentido, poco accesible. Primero, porque habla todo el rato de violaciones y de petar culos, y luego de psicoanálisis, ¿no? Lo cual es muy loco, porque, o sea, primero tienes que estar entrenado en el mal gusto de culos y semen, etc. Y luego entrenado en el psicoanálisis de Masota para entender un poco el contexto de su obra, ¿no? Y en este sentido sí que es elitista. Pero es verdad que, no sé, esta idea de Bourdieu de que solo las clases de arriba no pueden llegar a entender... Hombre, no sé, yo, por ejemplo, yo nunca he sido rico, ya me gustaría. Pero he tenido cultura pues porque había libros en casa, ¿no? Y un libro no cuesta nada. O sea, si lo compras en el mercado de segunda mano, te cuesta un euro, ¿sabes? O sea, que esto también es una... No, pero... Vale, sí, puedes comprar en la librería, debes comprar, pero... ¿no? Y entonces, sí, algo puede ser como de una élite, pero también puede no serlo, ¿no? Depende del background de donde vengas y de lo que hayas leído, ¿no?
A ver, aquí creo que hay un aspecto de la teoría de la extinción de Bourdieu que evidentemente tú has evocado y que está en el trasfondo de lo que decías, que me parece que no se ha tenido en cuenta, o si se ha tenido en cuenta no lo he visto bastante, y es que esos procesos de distinción se dan, y de manera muy intensa, en el seno de la clase trabajadora, incluso más que en el seno de las clases dominantes, porque, y eso está estudiado, los súper ricos no saben muy bien cómo hacer para diferenciarse de los que son solo ricos a partir de sus objetos. Por tanto, sufren y tienen que ir al psicólogo por eso, y os pido comprensión y compasión con su drama. Y por el otro lado, las distinciones que se dan entre la clase obrera autopercibida y autopresentada como tal, y lo que Marx llamaría a lumpen proletariado, son muy intensas y muy duras, y hay un cierto tipo de aristocracia del conocimiento, de la cultura, de la imagen, del ser, que se da en el seno de las clases trabajadoras con una intensidad que no tiene equivalente en ninguna otra clase. El caso clásico en sociología es el movimiento Mod en Inglaterra. O sea, los Mods son los verdaderos aristócratas y son pobres, sí, pero han encontrado la manera de vestir, de tener unos gustos, etcétera, que los diferencian clarísimamente de otras personas que en el mismo Londres o en el mismo Liverpool tienen el mismo nivel de ingresos y la misma extracción social, pero son otra cosa, se sienten por encima. Es por esa razón por la que estos procesos no puedo entenderlos únicamente o primordialmente como un modo de legitimación de las élites financieras o culturales. Sí, la última pregunta. La meva pregunta és, dintre del cànon cultural català, quins són els vostres referents d'artistes o escriptors o creadors que facin coses lletges o kits? I si creieu que hi ha una espècie de kits o lletjó catalana que es pogués definir, o que no existeix i que simplement sempre sigui com... Bueno, aquesta és la meva pregunta. Clar, és que també això abans ho parlàvem, no? Que el sistema literari català és molt autorreferencial, es mira molt a ell mateix, li costa, diguéssim, veure que la literatura és un assumpte internacional, no? I jo crec que també hi ha molt d'escriptor que només llegeix escriptor català, no? I llavors tot s'acaba semblant, no? I abans dèiem, hòstia, si traguéssim els noms de les portades dels llibres i obrissis, sabries dir qui ho ha escrit això, no? Probablement no, perquè el que falta és estil, no? O sigui, xispa i estil, perquè al final l'art és un assumpte de posar la teva empremta, no? en el que sigui, no? En un llibre o en un quadre, però posar, diguéssim, el que tu veus i tal com ho veus, no? O sigui, sí, l'exemple seria en pintura, no? Tothom, si vas a fer classes de pintura, pues tard o d'hora podràs pintar una pera, no? O no? El bodegón aquest famós, no? Però clar, no es tracta de que tothom pinti la mateixa pera, no? O sigui, o la pera tal com és, no? Sinó que posis la teva visió de lo que per tu és una pera, no? Per què una pera ha de ser com una pera? O sigui, no és una foto, saps? No és una foto. O sigui, al fer una novel·la o fer un quadre no és una foto, has de posar la teva visió allà, no? Però sembla que al final acaben fent una foto, no? I en el sentit de que llavors no pots diferenciar qui ha escrit què, perquè no hi ha cap mena d'estil, cap mena de projecció teva allà que marqui la diferència, no? Jo crec que aquest és el gran problema d'ara, que també és el que he dit abans, no? La uniformització, no? De tot, no? De la moda, de tal, i també ha arribat a l'escriptura, no? Que al final tot sembla igual. I jo crec que la gràcia precisament és en fer les coses, intentar fer-ho diferent, però clar, no surt així com així, vull dir, necessites una pedagogia per intentar fer les coses diferents, no? Llavors, això que dius de referents i tal, a mi, per exemple, m'ha costat molt trobar sempre referents en la literatura catalana, i sempre ho he trobat molt més en l'Argentina o en, saps, la cubana, tot el que és el neobarroc o la literatura postmoderna americana. Per què? Perquè anaven allà a experimentar amb les formes, no? O les avantguardes. És veritat que aquí hi havia avantguardes també, no? A Brossa,
etc. No? Però, i als 70 també hi va haver algun intent, no, d'avantguarda. A mi m'agrada un que es deia Isatròleg, que va desaparèixer així, perquè això també ho dèiem, en quin moment la literatura catalana es va tornar tan autorreferencial i tan domesticada. No? Doncs en el moment aquest de TV3, de que Convergència i Unió va començar a fotre opi pel poble, que és TV3, perquè ho va fundar això el pujolisme, i tot el rotllo de la normalització lingüística, que a nivell social sí que es necessitava, però que al mateix moment va castrar, diguéssim, totes les formes d'expressió artístiques més experimentals. I també perquè darrere d'aquest opi del poble que era la tele, també hi havia tota una crítica de tendència realista, marxista, que primava fer un tipus de novel·la que fes un bé al país, no? Una mica com l'escoltisme català, que no és res més que la secularització de les joventuts cristianes, i encara estem aquí. Encara estem aquí, perquè si alguna vegada aneu a presentacions de llibres i tal, tu has dit abans, sembla que estiguem en el sermón de la muntanya, no? I fa por, aquest pensament tan, no, tan ultraconservador i reaccionari, que és el que prima encara als grans grups editorials i en aquesta manera de veure la literatura de manera realista, sentimentaloide, autofàgica, no? I això va passar arrel d'aquest canvi, no? Això, d'aquesta idea de convergent, de fer país, no? De fer país, que després es va veure que tots eren uns putos mafiosos, no? Que l'únic que volien era timar el poble, no? Com sempre passa això, no? La banca catalana i totes aquestes merdes de convergència, no? I aquí també hi havia la literatura, i la literatura va acabar sent això, un reflex de la pàtria nostrada, no? I encara estem, jo crec, en això, no? Els llibres que parlen de, ah, sí, de Barcelona i d'algú que està a Barcelona amb els seus problemes, no? És aquesta idea de sentir-te reflexat, no? La mímesi, sí, jo vull viure el que viu la protagonista o el protagonista d'aquest llibre perquè així m'hi sento identificat, no? I no sé, per què t'has de sentir identificat? Per què ha de tenir coherència això? O sigui, per què, no? Jo crec, no sé, crec que té respost, no, a la pregunta. A veure, en breu ja, o sigui, jo crec que podem estar orgullosos com a poble, com a territori, com a esperit, el que aconseguim, perquè Catalunya, per ser una petita nació sense estat, ha difós kitsch i ha contaminat el món de kitsch d'una manera molt, molt notable. I posaré tres casos. En els textos sobre kitsch internacionals, els dos casos catalans que hi apareixen amb més freqüència són Gaudí i Dalí. Gaudí, sobretot a propòsit de la Sagrada Família, però no únicament, Sontag considera que tota la seva obra és kitsch, i Dalí principalment per, diguem-ne, l'època final, l'època dels jocs òptics, en què ja ha abandonat, diguem, l'ortodoxia surrealista. Si afegim un cas més que diré ara, crec que tenim tres modalitats i un repertori prou ampli. En el cas de Gaudí, es pot considerar com a una derivació de l'Art Nouveau, entès com a estil camp per excel·lència, o es pot considerar com a la Sagrada Família en particular, com a el genialoide, que és una altra categoria, que és una mena d'obra que intenta ser genial i en alguns aspectes fa l'efecte que l'aconsegueixi, però fracassa. I això ho fa molt més interessant que una obra bona o fins i tot molt, molt, molt bona. En el cas de Dalí hi ha principalment la qüestió dels efectes visuals i de la òptica, és a dir, l'element més purament retinià, i hi ha, diguem, un grau per sota en la modalitat de mal gust per les masses i de cursileria. Això ja no surt en aquests manuals, però ho afegeixo jo com a última punta de la línia, Tous, clarament. Bueno, amb aquesta tríada
del gust català, crec que és una molt bona conclusió. Moltes gràcies per haver vingut.